25 concursants van ocupant els seus llocs perquè comença una nova edició dels 25. Un d'aquests concursants pot ser l'espectador que més en sap de TV3 i emportar-se 60.000 euros. Saber-ho tot de tu, sempre de la teva vida avui. Memoritzar-te una cosa i castigar que vas viure amunt. Tenir-ho tot de tu, els plors i també els somriures vull. Conèixer cada segon, cada detall, cada micro. Amb tots vostès, la presentadora dels 25, Judit Mascó. Molt bona nit i benvinguts als 25, el concurs que guanyarà l'espectador que no sap fer la migdiada sense la música del cor de la ciutat. Avui, 25 concursants més tenen l'oportunitat de demostrar que ho saben tot de TV3 i els tenim aquí! Nois, heu arribat fins aquí perquè sou molt bons, però només el millor de tots, vosaltres, arribarà a la gran final i podrà guanyar, atenció, 60.000 euros! Tenim tot el programa per saber qui sap més coses de TV3 i dels nostres convidats d'avui. Bona nit. L'any 93 serà tan dolent com es diu? M'acaben d'avisar que la meva mare es disposa a posar el televisor en marxa i veure per primera vegada aquest programa 3 a l'astròleg. Ja, aleshores no descanso. I si haig de dormir, ho faig dret, per no arrugar-me, més que l'americana. Tanquem la paradeta, a reveure, bona tarda. Avui el Ramon Pellicer i el Josep Maria Bach. Comencem la primera fase. Ja sabeu que heu de respondre a les preguntes que us faré amb el comandament que teniu a les vostres cadires, d'acord? Passaran a la següent ronda els que tinguin més encerts i hagin estat més ràpids. Quan acabem aquestes preguntes, eliminareu 10 concursants. Val? Ha quedat clar? Doncs vegem les primeres imatges de la nit. I love you! I love you! Okay, sorry, I got the iceberg! No. Hey! No, don't wait! I got it! Va passar de rosca, el paio? Jo no portava aquest plató ni de conya. I com corria, el Jaume Barberà? Bé, anem amb la pregunta. Quins informatius va presentar durant 5 anys el Jaume Barberà? A. TN Esports. B. TN Migdia. C. TN Nit. S'ha acabat el temps. La resposta és la C. TN Nit. Va des del 90 fins al 95. Heu encertat aquesta pregunta al 40%. Fluixet. Seguim. Centrem-nos ara en les incomoditats de l'adolescència. Escolta'm, i què hi ha pitjor que tenir grans a la vostra edat? Sí. Home, jo crec que tenir grans al cul. Espera't un moment. No ho diràs per experiència pròpia? A mi a la cara... No, perquè t'estava mirant i tens una pell boníssima. Sí, bueno. Estàs suau, escolta. Però si faig un calvo ja és la... Aquests joves tenen grans al cul, però no tenen pèls a la llengua, TV3 ha fet molts programes dedicats a les opinions als adolescents. Quin d'aquests programes tenia com a protagonistes els joves i el seu món? A. Fòrum Júnior. B. En camp contrari. C. El món d'Ariadna. I la resposta és Fòrum Júnior, la A. Aquesta vegada l'heu encertada el 24%. La majoria heu punxat, no anem bé. Pregunta següent. Hosti, tío, vamos.
És un tipus de doblatge que et casca molt al coll, no? Has de vigilar molt com treus l'aire, com parles, com rasques les cordes, no? Per fer-ho d'una manera que no et facis mal, no? ¡Qué bien lo haces! Vaya, parece que te gustan las pollas, De porno a TV3 no se n'ha vist mai, fins ara. Però sí cinema eròtic. Quina va ser la primera pel·lícula eròtica que es va emetre a TV3 a les sessions golfes? A. L'últim tango a París. B. L'instint bàsic. C. L'orgia. La resposta és l'orgia, de Francesc Bellmunt. El percentatge d'encert d'aquesta pregunta és del 12%. 12. Només 3 persones de vosaltres l'heu encertada. Molt malament. Seguim amb més imatges. Josep, bon dia. Sí, bon dia. Hola, Josep, com estàs? Soc la seva dona, Lola? No, la seva dona. Ah, la seva dona, la dona del Josep. Doncs saluda el Josep, ja que sé com es diu. Sí, vale. Em dius una recepta de bolets per endur-te aquest llibre? El pollastre con ajo. No rigueu que no us aporteu un llibre. El pollastre amb all i gírgoles. Sí. És que sou tremendes. con ajo. Ai, però on són els bolets de la recepta? Per si la dona vol fer el pollastre a l'ajillo, en fi. Nosaltres sí que volem parlar de bolets. D'on eren els 3 avis de caçadors de bolets? A, de Pallejà, B, de Rascapolls, C, de Viladrau. Eren exactament de Campic, de Viladrau. I ho heu encertat? El 60%. No està malament. Atenció, aquesta és l'última pregunta abans de fer la primera eliminatòria. Vegem les imatges. Aaron Carter, on és la gent? Vinga, va! Vinga! Com estaven, les hormones en aquest plató? Alteradets, Aquest nen era el germà petit d'un dels components de Backstreet Boys. Seguint amb el tema infantil, en quin programa presentat per Agnès Busquets els nens catalans aprenen anglès cantant? A. Ritmes.clips, B. Play, C. Turmix. El programa és el Play. Opció B. I espero que ho hagueu fet bé, perquè s'ha acabat aquest torn de preguntes i hem d'eliminar 10 concursants. No esperem més i escoltem els seus noms. Albert Canals, de Vilassar de Mar. Ramon Roca, de Campdevànol. Rosa Helena Puig, de Corbera de Llobregat. Isabel Darnell, de Barcelona. Ferran Sánchez, de Sant Cugat. Roser Trencs, de Terrassa. Mercè Ferrer, de Mollet del Vallès. Jaume Borja, de Jesús. Anna Martorell, de Vilobí d'Onyar. I Anna Martínez, de Barcelona. Els 15 concursants que segueixen amb nosaltres saben moltes coses. En saben molt. Però n'hi ha un... Ai, carai, que n'hi ha un. Vaig cap aquí. Passo de llarg, Jaume. Anna, malament. Carles. Carles, molt bé. Has estat el millor. Sí o no? Sí. Quantes has encertat? 4, 4 no? de 5. Ja ho sabies. Sí, crec que sí, l'última l'he fallat. De fet, ets l'únic que has encertat 4. Quina has fallat? L'última. L'última. La de Play. Hi he posat Turmix.
posat túrnics. Escolta, tu va mullat una mica. Tu creus que podria ser el guanyador d'avui? Va, podria, m'encantaria. Poder no ho sé, però m'encantaria que sí. Però et veus capaç? Home, intentarem que sí, clar. T'has preparat? Sí, home. Sí, i tant, i tant. I si et caiguessin aquests 60.000 euros, què faria? Gastar-me'ls, però a saco. A saco. Però a saco amb què? Home, un viatget. Home, 60.000 euros donen per molt, Mira, el meu somni és anar a l'Antàrtida. Oh! Sí. Bueno, avui igual... Veiem. Esforça't, que aviam si ens n'anem tots a l'Antàrtida, tu. Escolta, vosaltres ho heu fet molt bé, No m'oblido, de tots els que esteu aquí. Enhorabona, que Déu-n'hi-do arribar fins aquí. I els que esteu a casa, que tornem de seguida, que anem a publicitat. Fins ara, guapos. El Josep Maria Bachs és un gran amant de les plantes. De fet, el seu avi va donar nom a les flors de Bach. Veritat o mentida? Ho sabrem d'aquí uns minuts a Els 25.